Hola, soc la Sònia Guillén i aquesta és la meva primera novel·la amb editorial Andana. Quan vaig idear la història, volia escriure una història de por i vaig imaginar que era el que em feia més por, no? I era un temor antic quan tornava sola a casa de matinada i que ara al ser mare s'havia augmentat, no? Tenia encara més por per la meva filla. Doncs crec que el que pot trobar és una història que li pot ser propera, no? Perquè els joves a vegades fan cosa de manera inconscient i sense aventurar-se als perills, també perquè reflexa la part dels pares, de com això els hi afecta, i també perquè és una història que crea molta intriga i et fa que tinguis ganes de saber què ha passat i quina ha estat aquesta desaparició, no? Hi ha un thriller que t'enganxa. Doncs, jo quan el vaig escriure soc mare de 3 adolescents que el van llegir i ells eren una mica les experiències que jo havia viscut amb ells. Ells van ser aquelles coses que els adolescents no acostumen a parlar tan obertament amb els pares i que hi són, no? Sortides a les nits, alcohol, les primeres experiències, i crec que és un llibre que els joves poden trobar una visió molt propera a la seva realitat, a part d'aquesta intriga, de dir, ostres, què pot passar amb una persona que desapareix i no se'n torna a saber més, no? I aquella indefensió quan ets un adolescent i el teu criteri o el teu parer, els grans no el tenen tan en compte com el que podria ser d'un adult. La sort és que el van llegir els meus fills i que, òbviament, un familiar sempre dirà que no tirarà, i soc la seva mare, alguna cosa. Però, independentment de que em van dir que els havia agradat molt, crec que la prova va ser que el van començar i el mateix dia el van acabar. O sigui, el meu fill i la meva filla el van acabar, no sé si eren la 1 o les 2, i superar això a Instagram o a TikTok amb un llibre al llit, per mi crec que és una prova que als joves els hi pot agradar.